El taller de música adreçat a tots els nens entre 9 i 14 anys ja està en el seu segon trimestre i els nens i nenes del curs ja tenen més de la meitat del repertori musical après. Mitjançant tècniques participatives com són els jocs o la responsabilitat de tenir un rol, els nens aprenen les tècniques i actituds bàsiques per assimilar els conceptes musicals fonamentals. No, no, la gente viene aquí de cero, básicamente, todo el mundo. El ejemplo son estos niños que vamos a ver ahora, que empezaron en septiembre, Totalmente de cero, sin contacto con la música, el contacto mínimo que se puede tener en la educación básica. Y, y afinamos, trabajamos por partes, trabajamos la sección rítmica por una parte, trabajamos las voces por otra, trabajamos problemas concretos, individuales de alguno de, de los instrumentistas y uh, siempre antes de irnos pasamos los temas todos juntos. Claro. En aquest curs els nens i nenes aprenen conceptes bàsics musicals, a tocar instruments de corda i percussió i també a cantar. Porque a mi me gusta muchísimo la música y me quería apuntar a algún sitio donde pues pudiera cantar y, y tocar instrumentos. Bueno, pues porque a mí me gusta muchísimo la música y pues a ver, quería aprender lo básico de la guitarra y pues quería aprender más bien a, a cantar que jo perquè a mi me gusta molt cantar i me dit meu mare que m'apuntara, entonces m'apunté. Aquest curs d'iniciació i desenvolupament musical per a nens entre 9 i 14 anys forma part dels tallers que l'Ateneu de les Arts ofereix. El resultat final d'aquest combo musical el podrem veure a l'estiu.